i el de Fukushima. Després llegirem un manifest. Mira por el cartelito. Hago el cartelito así. Sí, sí, ya es más. Sí. Fan como un maga ahí, ¿no? Anem a llegir el manifest de la coordinadora antinuclear. Tal dia com avui, fa 25 anys, esclatà el reactor número 4 de la central nuclear de Chernobyl, alliberant tones d'urani, xenó, iode, cesi, estronci, plutoni i d'altres elements radioactius que en total contaminaren unes 250 vegades més que les bombes atòmiques llançades pels militars nord-americans sobre les ciutats d'Hiroshima i Nagasaki. L'accident causà la mort directa de 31 treballadors i forçà la Unió Soviètica a evacuar 116.000 persones, provocant l'alarma internacional en detectar-se radioactivitat en almenys 13 països d'Europa. Immediatament s'inicià un procés massiu de neteja, contenció i mitigació amb centenars de milers de voluntaris i no voluntaris que llançaren arena i d'altres materials per soterrar el reactor. Treballant a marxes forçades i sense massa protecció, els liquidadors construïren després un immens sarcòfag per cobrir el reactor i evitar les fugues. Però amb el pas del temps, aquesta estructura ha anat degradant-se per la radiació, la calor i la corrosió, fins al punt d'existir un greu risc de col·lapse, amb noves conseqüències dramàtiques per a la població i l'ambient, perquè dins del reactor encara queda el 95% dels materials radioactius. Així doncs, tingueren que dissenyar un nou sarcòfag i com Ucraïna no podia pagar grans despeses, resulta imprescindible l'ajuda internacional per construir-lo. Amb els diners dels països europeus, actualment l'obra està en marxa i esperen finalitzar-la cap al 2012. Es suposa que el nou sarcòfag en forma d'arca geganta permetrà evitar la fuga de materials radioactius durant un centenar d'anys. De manera que, si tenim en compte que alguns dels isòtops són radioactius durant desenes de milers d'anys, hem de concloure que el problema de Chernobyl encara no està resolt i haurem de deixar-ho com a herència als nostres nets. Un quart de segle després, els efectes del desastre sobre la salut humana i del planeta han sigut terribles. Segons l'informe de l'Associació Internacional de Metges per a la Prevenció de la Guerra Nuclear, entre 50.000 i 100.000 liquidadors han mort i més de 500.000 han quedat invàlids. També ha provocat la mort d'uns 5.000 xiquets a Europa i es calcula que originarà entre 10.000 i 20.000 càncers de tiroides. Per altra banda, segons el ministre de Sanitat, més de 2 milions d'ucraïnesos, incloent-hi 400.000 xiquets, pateixen problemes de salut causats per la catàstrofe de Chernobyl i els desplaçats per l'accident també pateixen importants problemes psicològics. Segons fonts independents, les pèrdues econòmiques ascendeixen a 240.000 milions d'euros, un territori al voltant de la central de 30 quilòmetres de radi permaneixerà inhabitable i més de 140.000 quilòmetres quadrats contaminats durant segles. Mentrestant, els que així s'enriquien amb el negoci nuclear van culpar d'aquest desastre els tècnics i la indústria soviètica, que segons ells estaven molt retrasats i fins i tot afirmaven que un accident així mai podria passar en Occident. Que mai podria passar en Occident, però és clar que podia passar i ha passat. De fet, han hagut altres accidents d'importància. A Windscale, Gran Bretanya, 1957, era d'un cada milió d'anys per una central nuclear, però la realitat ha sigut molt pitjor i està havent un cada 10 anys aproximadament. I en alguns llocs, com en la veïna Vandellós, Tarragona, el 1989, no va haver un accident màxim perquè els bombers es trobaren la pell i aconseguiren apagar l'incendi abans que el reactor es descontrolara totalment, encara que va quedar tan danyat que després d'aquest incident tingueren que tancar-la. Podia passar i ha tornat a passar, altra volta. Ara precisament al país amb més tecnologia del món, el Japó, on 6 reactors nuclears han descontrolat i està vessant al medi ambient tones i tones de substàncies radiactives, que arribaran a poc a milions de persones a través de l'aire, l'aigua i els aliments, amb l'agreujament que un dels reactors funciona amb plutoni 239, un dels isòtops radiactius més verinosos i persistents que existeixen per
perquè pot matar una persona amb una simple centèsima de gram i tarda uns 500.000 anys en desintegrar-se. I al nostre país, justament un dia abans de l'accident de Fukushima, PSOE, PP, CiU i PNV aprovaren al Parlament Estatal una llei que permet allargar el funcionament de les centrals nuclears espanyoles altres 10 anys o més i de pressa i corrents atorgaren un nou permís a la central nuclear de Cofrent perquè continuarà funcionant. Una central nuclear que ja ha complit els 27 anys de vida útil i per als quals va ser dissenyada i construïda. Una central que ja ha sigut ben amortitzada i ha donat milers de milions de beneficis a Iberdrola i als seus inversors. Una central vella, defectuosa, que durant els últims 10 anys ha patit més de 100 incendis significatius. L'últim fa pocs dies. Alguns d'ells amb vessament d'isòtops radioactius a l'exterior i 25 parades no programades. Una central que, a més, té les piscines plenes de residus d'alta radioactivitat, amb els quals no saben què fer perquè no hi ha cap cementari nuclear on emmagatzemar-los durant els milers d'anys que seran radioactius. En definitiva, una central nuclear que cada dia resulta més perillosa per nosaltres els riberencs, que sols estem a uns 50 quilòmetres d'ella. Hem de recordar ara i així que pocs dies després de l'accident de Fukushima, la cancellera alemanya Angela Merkel, del partit dretà CDU, canvià la seva postura pronuclear i ordenà el tancament de les centrals nuclears alemanyes més velles, dient de pas que Alemanya ha de caminar ja cap a les energies renovables. Això ho diu una política conservadora i en canvi si un govern suposadament progressista no vol replantejar-se res, ni tan sols parlar del tema. Serà potser que la nostra tecnologia és millor que l'Alemanya o que nosaltres som més resistents a la radioactivitat o simplement que som més fàcils d'enganyar i de callar. Doncs nosaltres no volem callar i alcem avui la veu per recordar les víctimes innocents de pobles com el nostre a Ucraïna, al Japó i d'altres països. Alcem la veu per denunciar que Cofrents és un greu perill per a tots nosaltres, que ja ha caducat i per insistir que hi ha alternatives com l'estalvi, l'eficiència i les energies renovables, eòlica, solar, hidràulica, geotèrmica, biomassa, etc. que junt al reforç del gas